Hola, jo sóc en Lluc Castells, sóc l'escenògraf de l'espectacle Boira. Us explico una mica de què va la meva feina. Jo sóc l'encarregat de posar espai a aquest espectacle. El primer que faig és llegir el text i analitzar-lo, veure què està explicant l'autora, en aquest cas la Lluïsa Cuniller, i què vol explicar la directora, la Lourdes, amb el text. Cada director fa la seva interpretació del text, per tant, poden haver-hi molts muntatges molt diferents depenent de la mirada del director sobre el text. El segon pas seria reunir-me amb la Lourdes, entendre les seves intencions com a directora i el que vol explicar per sobre o per sota del text i mirar què puc aportar jo amb l'espai que reforci la idea de direcció. Val? En aquests textos de la Lluïsa, a mi el que més em motiva a l'hora de treballar és aquesta mena d'atmosfera i d'enigma que ho envolta tot. No? Aquest espectacle es diu Boira i més que mai sempre hi ha una boira que tenyeix les converses dels protagonistes, dels intèrprets, dels personatges, i ho envolta tot d'un enigma molt especial. És com una espècie de realisme, però sempre amb una veladura estranya que fa que deixi de ser real. Llavors el que m'interessava amb l'espai era donar aquest ambient, un ambient molt realista, però un pèl enigmàtic, màgic, surrealista, una mica del món dels somnis, que puguis pensar això ha passat, no ha passat. Llavors el que vaig voler fer és fer una càpsula. Tota aquesta obra passa en un pis, a un país que tampoc explica l'autora molt clarament. Ens imaginem nosaltres que és a Bulgària, a un país de l'est, on hi ha hagut un estat comunista que s'ha perdut, després ha entrat el capitalisme ferotge i la gent s'ha perdut, ja no sap a on estan els seus valors. Aquesta desolació de valors el volíem transmetre amb l'espai i amb els mobles i amb l'ambient. Llavors el que vaig fer és encapsular un pis en una ciutat freda de l'est i l'he elevada, l'he posat 1 metre per sobre del terra de l'escenari perquè estigui com encapsulada i flotant, no? I que deixés de ser una mica real. Llavors, aquí he fet la maqueta, que com veieu l'he elevada del terra 1 metre. Quan començo a projectar, de seguida treballo amb maquetes. Hi ha molts escenògrafs que dibuixen o que fan plànols o fan maquetes 3D virtuals, però jo treballo sempre en volum, en maqueta física. Sempre ho he fet així i em serveix molt per visualitzar directament i jugar amb les llums i entendre com pot funcionar tots els canvis. A l'hora de presentar-ho als directors també els hi serveix molt per imaginar. I això ajuda molt als directors a imaginar-se les escenes possibles. A l'hora de treballar és molt còmode i molt agraït. He encapsulat amb un tul, és una gassa negra, que el que fa és que dona una distància a l'espectador. El converteix en voyeur. Un voyeur és aquell que mira sense ser vist. A mi m'agrada molt, quan passejo per les ciutats, mirar per les finestres i imaginar-me les vides a dintre dels edificis o dintre de les cases, i una mica és el que he volgut fer, no? El fet de posar aquest tul fa que generi una veladura que li dona una distància a l'escena, a l'espectador, i alhora fa com un vel, com una boira que és permanent, no?